L'Ajuntament de Favara ha desenvolupat una aplicació gratuïta per a dispositius mòbils d'informació municipal i participació ciutadana anomenada Favara Info. L'aplicació permet als veïns de Favara notificar directament a l'Ajuntament, en temps real, diversos tipus d'incidències, avaries o desperfectes que poden trobar en la localitat. Es pot fer una fotografia o triar-ne una prèvia de la galeria. S'indica la categoria i el tipus d'incidència que es vol comunicar. Amb la geolocalització s'ubica la situació exacta d'on s'ha detectat la incidència. I en l'apartat d'observacions es té l'opció de descriure els detalls de la incidència. Uns senzills passos i la comunicació arriba directament al responsable municipal de l'àrea corresponent. Un servei totalment gratuït amb el qual el ciutadà contribueix a un millor funcionament dels serveis municipals, proporcionant als tècnics la informació necessària per a mantenir un bon estat del municipi. Favara Info és de bona ferramenta que facilita al responsable municipal tota la informació sobre les incidències registrades a la localitat, permetent la seva gestió i la coordinació amb diferents proveïdors de serveis. Una vegada realitzades les gestions pertinents, rebràs una notificació informant de l'estat de la incidència. La mateixa aplicació inclou un apartat de bans municipals amb la informació de servei, notícies locals amb tota l'actualitat de l'Ajuntament i un espai dedicat a telèfons i adreces d'interès. Compta amb una agenda d'esdeveniments i activitats i la possibilitat de rebre avisos de recordatori. També té una completa guia de comerços locals per sectors. Favara Info es pot descarregar a l'App Store per a iPhones i a Google Play per Android. Favara Info, una ferramenta d'informació i participació ciutadana que l'Ajuntament de Favara posa a les teues mans.